Bon dia a tothom, avui tornem amb el repte d'abdominals en català. Avui és el dia 06, explico per a aquells que no hagin vist la resta de vídeos. Vam fer els dies 1, 2, 3 i 4 i com a recomanació el dia 5 el deixem de descans per tal que el múscul no pateixi cap lesió. Llavors avui continuarem amb el dia 06 i com que ahir vam tenir un dia de descans, el que farem serà fer la mateixa quantitat d'abdominals que vam fer a la sessió 04. Per recordar una miqueta, a la sessió 04 vam fer 250 abdominals, doncs avui les tornarem a fer, però no vol dir que siguin els mateixos exercicis, sinó anirem alternant. Avui les repeticions seran entre 8 i 9 sèries de 30 repeticions aproximadament. Doncs molts ànims, lluitem i aviam si aconseguim superar aquest repte. Per començar, i com que últimament estem començant amb el mateix exercici, farem les escaladores, les mountain climbers, com se li diu en anglès, per escalfar una mica el que seria l'abdomen. Farem 30, recordem-nos que és el genoll cap a dins, però jo li aplicaré un ritme més elevat. Vinga, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 més, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 més, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Ja comencem a escalfar una miqueta, ara anirem amb l'abdomen superior. Us ensenyo aquest exercici, em posaré de costat. És el colze toca el genoll. Posaríem, si posem el genoll dret, serà el colze esquerre, pugem i toquem. Farem 30 de cada costat. Vinga, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 més, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 més, va, les 10 últimes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Canviem de cama i ara de 3. 1, 2 i 3. Va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 més. Va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, les últimes 10, va, vinga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. Ara, per tal de treballar una miqueta l'abdomen inferior, ens posarem, perquè ho veieu un altre cop, una mica estirats cap enrere, aixecarem les cames i obrirem i tancarem. Jo compto 30, però per mi 30 l'exercici complet és quan fem les dues cames. En el vostre cas, si algú no aguanta, doncs que faci 30 individuals. Vinga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 més, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 més, les últimes, va. 1, 2, això comença a cremar, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, i 10. Molt bé. Mare meva, això ja m'ho començava a cremar a base de bé. Vale, portem 3 exercicis, vale? A l'exercici 4 farem una mica d'obliquos, com li dic jo, al peixet, vale? Més que res perquè semblo un peixet quan l'acabes de pescar, vale? Es tracta de fer, vale? Pujar a l'hora, vale? Comptarem 30 per cada costat, vinga, 1, 2 i 3, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Recordeu-vos que les cames no han de tocar el terra, vale? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, les 10 últimes, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Vale, farem canvi de costadet. Vale, tornem a fer el mateix exercici, vale, però a l'altre costat. Preparats, llestos i ja, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, les últimes 10 va, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10, molt bé. Ai. Vale, ara, ja que portem 2 exercicis una mica de cames que cansen una miqueta, ara farem un d'abdomen superior bastant facilet, que l'hem fet diverses vegades, que serà el de creuar, vale? La mà ha de tocar el genoll contrari, sí? Ens preparem. Vinga, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 més. L'altre dia en el col·le vam estar treballant, perquè vulgueu o no, hi ha molts castellanismes actualment, que és una cosa que s'entén bastant, perquè hi ha moltes famílies que són castellanoparlants, i vam haver de treballar el tanica. Clar, en castellà, vosaltres seguiu, encara que jo estigui parlant, vale? En el castellà utilitzem molt el tengo que ir a trabajar, tengo que ir a correr, tengo que ir a... En canvi, en català no diem tanica, hem de dir haver de. Jo he d'anar a treballar, he d'anar a estudiar, he de córrer, he de fer esport, vale? Us ho deixo aquí com a conseller perquè ho tingueu en compte, vale? Vinga, va, fem 10 més. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Segurament esteu pensant, i a mi què m'importa això? Jo vull fer esport, però bueno, és una cosa que volia explicar. Vale, portem ja 5 exercicis, vale? Ara ens tocarà fer un altre. Aquest potser és la part que més costa, una de les que més costa del vídeo d'avui, perquè farem 2 inferiors seguides, vale? Farem la primera, que serà la de pujar i baixar, vale? I una vegada acabem, farem la de tancar i obrir, vale? Seran 30 de cada, vale? Ja ho dic, costa una miqueta. En el cas que no podeu fer un descans de 5 segons i torneu a intentar, vale? Vinga, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, va, les últimes
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Vale, mantenim les cames aquí i a la de 3. 1, 2 i 3, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, va, no ens rendim, 7, 8, 9, 10, va, 10 més, vinga, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, les últimes 10, va. Vinga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Molt bé. La veritat és que ha costat una miqueta, vale? A mesura que aneu fent més abdominals, notareu que el vostre cos està més preparat, vale? Perquè no només es treballa l'abdomen, sinó en aquests dos exercicis, per exemple, les cames també fan la seva funció, vale? Ara, últim exercici que farem, que combinarem dues planxes, vale? Farem 15 segons planxa de costat, 15 segons planxa de l'altre costat i al final farem 30 segons la planxa definitiva. I fins aquí serà el vídeo, vale? Ens recordem que per fer la planxa de costat, bueno, jo no faré la recta, vale? Sobretot mantenir la L, vale? Vinga, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, fins a 15, 12, 13, 14, una cosa, 15, vale? No ens deixem caure, intentem donar-nos la volta, vale? Sense que toqui el terra, vale? Que així fem un esforç extra. Preparats? Vinga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, fem el mateix, 15. Ens posem ara directament a fer l'última planxa, vale? Ara seran 30, fins on la pugueu, Vinga, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, va, 10 més, 20, 21, 22, 23, 24, 25, crema, 26, 27, 28, 29 i 30. Oh! Molt bé, molt bé. La veritat és que ha estat un vídeo per mi una mica intens, vale? No vull enredar, fins i tot a mi em costa, vale? És una cosa que em crema ara mateix tota la panxa, estic suant a sobre perquè tenim l'ona de calor aquí a Barcelona. I res, fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat. Torno a dir, vale? Intenteu no rendir-vos, vale? Això ho heu de barrejar una miqueta amb dieta, la dieta és molt important, vale? Jo sí que és veritat que la dieta em costa molt, vale? A mi m'encanta l'esport, però també m'encanta menjar. Però s'ha d'intentar buscar una mica un equilibri a la balança, vale? Doncs ens veiem demà amb el repte dia 7, vale?
Una abraçada, que vagi molt bé.